Quan un nen mor ofegat a un pou, quan una bomba cau sobre un orfenat, quan un homosexual és apallissat per un grupet de fills de puta, jo miro cap a una altra banda. Si hagués de mirar els ulls de cada infeliç, de cada acte de crueltat, no podria viure. Em quedo molt quiet, tanco els ulls i m'elevo. Vaig molt amunt. Passo per damunt d'un polígon industrial en runes. Veig cotxes aparcats on abans hi havia horts. Si hagués de mirar els ulls de totes les cuques de llum que vivien allà, em sentiria avergonyit. Més enllà de les merdes d'aquest planeta hi ha el nostre planeta de veritat. És una llum absorbent en forma andrògina. Quan sóc prou a prop d'ella, em sento embruixat. La miro als ulls i li dic: ballem? I ballem junts en un tot infinit, en una unicitat deliciosa, on tot encaixa, on res fa mal, on tot està bé. I torno a la meva cadira, net, renovat i pur. On són ara els ulls de la crueltat? Segueixen aquí i aquí i aquí. M'assetgen en el meu entorn quotidià, en el dolor d'un fill que et fa saber que no vas estar allà. Els obscurs poderosos que dominen el món de la crueltat també tenen fills i molts interessos que volen protegir. Quan la humanitat pateix per culpa seva, fan el mateix que jo. Miren cap a una altra banda. I les persones, vivint sota la seva tirania, embogeixen. És impossible viure així. Qui pot aguantar la mirada a tota aquesta crueltat? Ens tractem malament entre nosaltres, no ens importa que les nostres paraules fereixin, ens burlem del dolor aliè perquè ens veiem els uns als altres com a enemics. Però no ets el problema. No pots evitar ser una víctima més d'aquesta bogeria, en una terra tan rica en recursos, amb tants vegetals que produeixen fruits, amb una atmosfera plena d'oxigen, amb rius i pluja, amb una intel·ligència més que suficient, amb uns humans capaços de proeses increïbles, vivim en la misèria, encadenats a sous injustos, en pisos que semblen fèretres, amb milions de problemes, havent de lluitar per conservar una família, la dignitat, una esperança. I cada dia ets menys sexy i estàs més esgotat. I qui pot ser feliç en un lloc així? Al carrer escolto nanos repugnants rient molt fort. Ja han vist la mirada de la crueltat i creuen que podran oblidar-la. Però no, mai seran completament feliços. Lluitaran tota la vida per coses que mai sabran que no importen. No és culpa seva. La culpa és dels governs. Fixeu-vos-hi bé. Tots els països en tenen un. I la solució és ben simple: tallar-los el cap a tots.
Si no tenen cap, no podran explotar-nos mai més. A què esperem? Anem a matar-los, agafem destrals i pedres i anem a per ells en massa, que supliquin per les seves vides un per un. Trenquem-los els ossos, calem foc als seus rostres i fem-nos pipí als seus despatxos. Mirem-los als ulls. Em veus bé? Aquests són els ulls de la crueltat. La crueltat que tu vas forjar. T'agraden? Hem hagut de patir durant vides senceres. Ens hem convertit en criatures malaltes, deprimides, plenes d'odi. Hem massacrat els nostres germans i la solució final a tota aquesta bogeria és afegir més crueltat a la crueltat. Em quedo molt quiet. Tanco els ulls i Déu, en la seva familiar forma andrògina, m'atrau cap a ell amb el seu encanteri. Ballem?